Bon dia, som a la cruïlla del Passeig de Gràcia amb el carrer Consell de Cent, a l'epicentre del que el proper dia 23 serà la Diada de Sant Jordi, la festa del llibre i de la rosa aquí a Barcelona i a Catalunya, una festa molt lligada al nostre ADN com a ciutat i com a país. Una diada que enguany ve marcada per la introducció d'una taxa municipal que hauran de pagar els paradistes que s'instal·lin en aquest àmbit i en els altres àmbits de ciutat en què es vendran llibres. Des de Junts per Catalunya Tries per Barcelona no estem en contra d'aquesta taxa i de fet té el suport de la Cambra del Llibre i per tant ens sembla bé. El que sí que ens agradaria és que sent una taxa que es recaptarà en una diada tan especial per la ciutat, doncs també tingui un caràcter especial i serveixi per quelcom més, que serveixi per donar sentit d'alguna manera, un sentit extra a la festa i que per tant es destinin els recursos obtinguts d'aquesta recaptació d'aquesta taxa a programes de foment de la lectura. Així ho hem demanat amb un prec que hem entrat aquesta mateixa setmana al Govern municipal.